Benvinguts a CosmoCaixa, el Museu de la Ciència de l'Obra Social La Caixa. A continuació, a més d'explicar-vos el contingut d'algunes de les parts del museu, us mostrarem totes les mesures d'accessibilitat de què disposa el centre. S'hi accedeix per un edifici modernista i consta de 5 plantes subterrànies estructurades en diversos espais, com la Sala de la Matèria, que té més de 150 mòduls interactius, el bosc inundat de la selva amazònica, el planetari, que ofereix projeccions en 3 dimensions, i les exposicions temporals, que es poden visitar amb guia. Tot just a l'entrada hi trobem la franja guia d'encaminament de color groc per a persones amb ceguesa o amb baixa visió. Caminant-hi per sobre, es pot notar la franja amb els peus i també amb el bastó blanc. És de color groc per contrastar amb el paviment, la qual cosa permet seguir el recorregut des dels accessos del museu fins a la sala planetari. Què fan al planetari? Em diu que ho miri allà mateix, al plafó. Al fons, a l'esquerra del vestíbul, hi ha la botiga del museu i també les taquilles. Disposen d'un bucle magnètic d'inducció com aquest, que serveix perquè les persones amb sordesa o amb hipoacúsia puguin rebre el so de qui els parla directament a l'audiòfon o a l'implant coclear que tinguin en posició T. No només n'hi ha aquí, sinó que també en trobem a la botiga, als taulells de recepció, al bar i al restaurant i a la sala planetari. Entrem. Tots els lavabos estan adaptats per a persones amb mobilitat reduïda. L'interior del museu és ben ampli per facilitar la mobilitat dels usuaris que van amb cadires de rodes. Hi ha espais reservats per a aquestes persones a l'auditori, la sala Àgora i el planetari 3D. La rampa helicoidal de 300 metres envolta l'exemplar naturalitzat de Cariquara, portat des de l'Amazònia. Si voleu, podeu demanar les cadires de rodes que estan a disposició dels visitants. El bar i el restaurant ofereixen un menú especial per a persones celíaques. La franja guia ens porta al planetari 3D. A dins s'han implementat diverses mesures d'accessibilitat, com una franja guia perquè els visitants amb discapacitat visual sàpiguen on poden seure. Per a aquests usuaris, també hi ha disponible l'audiodescripció en català de les projeccions. També es fan projeccions accessibles en llengua de signes catalana i amb subtitulació en català per a persones amb sordesa o amb pèrdua auditiva. Però cal sol·licitar-ho amb antelació. Tota la sala del planetari està equipada amb bucle d'inducció magnètica per als visitants amb audiòfons o implants coclears que disposin de la posició T. Comencem. Perquè moltes estrelles formen parelles o grups lligats per la gravetat. Per saber quines mesures d'accessibilitat té el Museu CosmoCaixa per a persones amb ceguesa o baixa visió, s'ha elaborat aquest fulletó en braille i en macrocaràcter.
També s'ofereix poder gaudir d'elements tàctils com aquest. Els usuaris que sol·licitin una visita guiada amb la presència d'un professional de l'audiodescripció podran explorar aquests elements tàctils durant la visita. Ara entrarem a la sala Toca Toca, que està pensada per als més petits. Al Toca Toca hi trobeu animals de diversos hàbitats, com el desèrtic, l'aquàtic, el tropical, etc. Nens i grans podeu tocar els animals. Hi ha estrelles de mar, tortugues, serps. Ens trobem al Bosc Inundat, una rèplica de la selva amazònica dividida en tres àrees: terra ferma, subterrània i subaquàtica. Aquesta és la sala de la matèria, estructurada en quatre grans àmbits: matèria inerta, lleis fonamentals que regeixen l'univers, matèria viva, aparició i evolució de la vida, matèria intel·ligent, aparició i evolució del sistema nerviós i de la intel·ligència, i, per últim, matèria civilitzada, procés d'hominització. Si ho desitgeu, a més de conèixer els espais descrits, podeu gaudir d'una visita guiada a qualsevol dels altres espais del museu, tant de la col·lecció permanent com de les exposicions temporals. Per a les persones amb sordesa, oferim l'ús d'emissores FM per millorar l'audició, l'ús de les tècniques de comunicació per a una bona lectura labial i la interpretació en llengua de signes catalana, espanyola o en el sistema de signes internacional. El més important és que ens indiqueu amb antelació quina mesura d'accessibilitat necessiteu per poder-vos oferir la més adient en cada cas. Aquest espai, el de les exposicions temporals, disposa de totes les mesures d'accessibilitat esmentades i, a més, tots els audiovisuals estan subtitulats. Si voleu més informació, podeu consultar el nostre web, trucar-nos per telèfon o enviar-nos un correu electrònic. Adeu!